el Grupo de Ciudadanos como el Grupo Parlamentario Popular queremos dejar constancia. Es decir, hay un compareciente que luce un símbolo que en España sabemos lo que significa y nosotros reclamamos y defendemos que en España no existen presos políticos. Por tanto, solicitamos que no se esgrima ese símbolo en esta Cámara, porque si no, el Grupo Parlamentario Popular y no sé si Ciudadanos abandonaremos esta sala. Sí, señor. Señora presidenta, yo con carácter previo quisiera que el ponente explicara el significado del símbolo que luce en la camisa y si es lo que este grupo parlamentario piensa. Hacemos propias también las palabras del representante del Partido Popular. En España no hay presos políticos, hay políticos presos, presuntamente por la comisión de delitos muy graves y por lo tanto queremos que explique el ponente con carácter previo si a usted le parece bien y si la explicación no nos satisface, pues este grupo se retira. Bueno, pues si quiere usted explicar brevemente. Vale, si la presidència o així ho dictamina, perfecte. El símbol concret vostès l'entenen perfectament, és un símbol de reivindicació democràtica, de l'alliberament o de la solidaritat amb gent que està presa. De totes maneres, com no vull que això trenqui aquest debat, que crec que tindrem i serà molt interessant, cap problema en retirar-lo per a que els ponents del Partit Popular i de Ciudadanos se queden i així puguem intercanviar opinions. Pues, señor Barberá, se lo agradecemos. Sí. Senyor jo vull agrair la cordialitat del compareixent que va a exposar el que ha vingut a exposar en relació a la llei i la reforma de la llei electoral, malgrat que en este país existís la llibertat d'expressió i cada un pot pensar i pot manifestar-se de la manera que vulgui, però li agraïs que en ares a la facilitat d'esta comissió el seu gest. Pues yo creo que ya habiendo aclarado este asunto vamos al tema que realmente nos compete, que es hablar de la reforma electoral. Y señor Barberá dispone, como todos los comparecientes, de un tiempo de 8 minutos, luego tendrá otros 4 minutos para poder responder a los grupos parlamentarios, así que cuando usted quiera. Gràcies. Sí, bé, insistixo, una vegada aclarit això, crec que el debat és que és el que ens interessa i no tindre excuses estranyes per a no tindre'l. Òbviament els meus arguments seran molt més profans que els que ens ha proposat el doctor Martín Cubas, que és una eminència en la matèria. Per tant, si me permeten, jo aniré en una vessant una mica més política. Des d'Esquerra Republicana del País Valencià, i el primer que vull fer també és mostrar-me agraït als companys de Podem que ens han facilitat també el poder estar avui així i parlar davant dels representants de la sobirania del poble valencià, del País Valencià. Bé, nosaltres creiem que aquesta proposta de llei que plantegen Compromís, Podem i el PSPB és molt positiva i s'adequa força a les demandes de major pluralitat i d'obertura democràtica que avui tenim els valencians i les valencianes. I crec que és un exemple aquesta llei que pot donar a la resta de pobles de l'Estat. Jo recordo l'any 2006, quan es va fer la reforma de l'Estatut, que el president Camps en aquell moment explicava que era un exemple per a la resta de l'Estat des d'un punt de vista baix. És a dir, que a partir d'ahir ningú pujarà, ningú anarà més. I per tant crec que aquesta llei fa el contrari. Aquesta llei crec que és positiva i crec que és un exemple per a la resta de territoris de l'Estat que vegin que la modernitat comença al País Valencià per fi. Un cop dit això, ho dividirem en fortaleses i debilitats. Fortaleses que li veiem en aquesta llei, La feminització de la política crec que és importantíssima. Nosaltres estem molt d'acord amb la regulació de llistes cremallera que proposen per alternar homes i dones perquè necessitem que es garantisca la paritat i la presència de dones en posicions de sortida. Creiem que és un avenç necessari per a normalitzar la presència d'un col·lectiu que òbviament representa el 50%, si no més, de la població i que ha d'estar present en tots els àmbits. També el dret a la informació, òbviament, hem recuperat la nostra televisió, Ràdio Televisió Nacional, i per tant és molt important que n'hi hagi debats electorals als mitjans públics i estiguen en horaris de màxima audiència. I també que es busquen mecanismes per incentivar que no només aquests debats tinguin partits en representació, sinó que aquells que també han assolit un resultat elevat, però que no ha sigut suficient per a superar la barrera del 5%, que ara en parlarem, doncs que també estiguen representats. També el tema del vot exterior es comenta, que pensem que és positiu establir aquests mecanismes que incentiven que els valencians i les valencianes que viuen fora del nostre país puguen exercir el seu dret a vot, i les paperetes en format electrònic nosaltres pensem que poden ser un avenç important.
Respecte al mailing unificat, que és un debat que se repeteix i que es parla molt, nosaltres, òbviament, com no pot ser d'altra manera, estem a favor. Pensem que en el segle XXI i des d'un punt de vista ecologista, que crec que ja és transversal en la nostra societat, doncs l'animalada de, si me permeten l'expressió, de correus que se reben a les cases doncs ja no té sentit, i si no es pot fer de manera electrònica, com a mínim tal volta un mailing amb totes les paperetes seria allò positiu. Respecte a les llistes desbloquejades, ha parlat Adés, la proposta pareix que agafa una mica el model suec i vol introduir una fórmula a mig camí entre el sistema de llistes obertes per tal que se puguen escollir una posició però respectant la cremallera i el cap de llista. Ens sembla interessant, però tenim dubtes de la seva operativitat. Abans se n'ha comentat algun des del punt de vista procedimental. Com s'agilitza el procés de recompte? Té sentit modificar la llista si el cap de llista no es pot tocar? Bé, crec que són temes que poden obrir un debat i segur que vostès s'han informat i tenen tècnics que ens poden explicar aquesta qüestió. Respecte a la distribució proporcional dels espais electorals, bé, el que explica la llei no és nou, però creiem que és necessari que estigui ahí. L'accés, la igualtat d'accés dels partits als espais electorals en condicions justes és imprescindible i s'ha de garantir aquest dret als partits amb representació i als que no en tenen. Aquestes coses com a part positiva, i ara, si me permeten, alguns comentaris de les debilitats que nosaltres trobem en aquesta llei. Per exemple, l'edat de vot. L'edat de vot, crec que estarem d'acord molts de nosaltres en que és possible, en països s'ha fet, en països de la mateixa Unió Europea, de baixar l'edat de vot als 16 anys. Sabem que no és competència d'aquestes Corts, que això s'ha de regular mitjançant una llei orgànica de l'Estat, però crec que és una iniciativa que tal volta les Corts puguen elevar o com a mínim debatre. Penso que en el moment en el que estem, si un jove pot treballar i pot pagar impostos, doncs també és interessant que puga votar i que puga entendre la política com a quelcom propi. Bé, la jornada de reflexió torna a aparèixer en aquesta llei, en l'article 38.3. Nosaltres pensem que no té sentit, avui en dia hi ha una jornada de reflexió, estem en el moment d'internet, del Twitter, del Facebook, tothom parla de política 24 hores al dia, a les televisions, i per tant haver de fer una apagada, diguem, mediàtica eixe dia, sincerament no li trobem massa sentit. Exactament igual que a la limitació de sondejos electorals. L'última setmana no es poden publicar sondejos electorals, en canvi sí que es poden publicar en diaris de l'estranger, es poden fer enquestes de pomes, peres i plàtans dissimulant, i per tant tothom té maneres de saltar-se la normativa. Per tant, si una normativa està feta per a saltar-se-la, crec que no té sentit que existisca aquesta normativa. També trobem en falta la falta de regulació respecte al seguiment de la campanya en els mitjans de comunicació privats. Sé que és un tema pantanós, però és de veres que si en la nostra televisió pública o radiotelevisió pública podem marcar uns debats plurals i veraços, doncs que també es poguera regular alguna cosa pareguda en les televisions privades, sobretot perquè els partits majoritaris tenen accés pràcticament diari a Telecinco, Antena 3, a La Sexta i altres televisions, i els partits minoritaris no. Entenc, insistixo, que és un tema pantanós, però tal volta es poguera debatre sobre el tema. Després hi ha un punt que, bé, volia passar de puntetes, però el comento molt ràpidament. En algun cop s'ha parlat pels partits majoritaris d'anul·lar la cartelleria o baixar-la als mínims. Torno una mica al que deia abans, és a dir, si nosaltres tinguérem les ferramentes que pot tindre un partit majoritari a nivell estatal, doncs òbviament per què volem cartelleria? L'enterrem i au, perquè ja podem pagar televisions, webs i el que vinga bé. Però crec que la cartelleria ens iguala una mica a tots i permet que tots els partits tinguen ara mateix la representació que tinguen, puguen ser igual de vistos per la societat en els nostres carrers. I finalment sí que voldria demanar o explicar que crec que aquesta llei, al marge de les mancances que he comentat i de les coses molt positives que insistixo té i no me cansaré de repetir-ho, fa una cosa que no havíem aconseguit fins ara fer o com a mínim proposar amb una iniciativa legislativa en les Corts que arribarà fins ací, que és la rebaixa de la barrera electoral.
Nosaltres estem per la barrera baixa de la barrera electoral, com ha estat el valencianisme històricament i com ha estat l'esquerra també en aquest país majoritàriament per la rebaixa de la barrera electoral. De fet, en la reforma de l'Estatut del 2006 doncs, cau de, ja ho saben vostès, cau de l'Estatut del blindatge i per tant doncs, facilita, si volem dir-ho així, la modificació. Només per a que ho tinguem una mica en compte, i abans hem parlat d'alguns, de que la diferència entre 100.000 vots, 90.000 i 80.000, depenent del que baixem. Clar, si revisem una mica les dades, no? L'any 83 la UPB es queda fora amb el 3% dels vots, 60.000. L'any 91 el CDS es queda fora amb el 3,85, 80.000 vots. El Bloc es queda fora l'any 99, un altre cop l'any 2003, Unió Valenciana també, i estem parlant de percentatges elevadíssims, acabo molt ràpid, pràcticament del 5%, rozant-lo. Per tant, vostès s'imaginen que en el 2003, per exemple, el Bloc haguera entrat en les Corts Valencianes? És que, a més, haguera canviat el govern. Vull dir, les majories hagueren canviat. Al final sí que n'hi ha una diferència d'aixòs 20.000 vots de més o de menys, del 5, del 3, perquè haguerem canviat el govern. Imaginen-se què haguera passat si haguérem canviat si s'haguera canviat el govern el 2003. Jo crec que ens haguérem estalviat moltes coses, ens haguérem estalviat els vestits de camps, la corrupció, el tancament de Radio Televisió Valenciana. Per tant, la diferència entre un 5 i un 3 creiem que és molt elevada i haguérem tingut 12 anys d'haver anat per la resta de l'Estat amb la cara una miqueta més alta. I ara, si volen fer les preguntes que consideren. Gràcies. Muchas gracias, señor Barberá, perdón. Es el turno de los grupos parlamentarios. Por parte del Grupo Ciudadanos, señor Tormo, por 3 minutos. Gracias, señora presidenta. Señor Barberá, muy amable, gracias por su asistencia y además por la cintura política que ha demostrado hoy aquí, a cada uno lo suyo. Lo que pasa es que yo no puedo pasar de puntillas sobre ciertos comentarios que hablan de la libertad de expresión, porque en este país y en esta Cámara, en este país y en esta Cámara se respeta escrupulosamente la libertad de expresión. Pero hay una diferencia entre la libertad de expresión y la dignidad de las instituciones y el límite que establece el Estado de Derecho. Yo cuando hablo de libertad de expresión y cuando oigo hablar de libertad de expresión me acuerdo cuando Inés Arrimada, la representante de este partido, va a la playa en Cataluña y le dicen fuera de aquí española. Pero en fin, esas son las cosas que pasan en este país. Mire, ha hablado usted de ciertas cosas mollares importantes sobre la ley y algunas cosas que podríamos considerar, con todos mis respetos, más accesorias. La jornada de flexión sí o no, los sondeos electorales sí o no, todo esto forma parte del accesorio en lo que nos pondremos de acuerdo probablemente en 15 minutos, todos los aquí presentes. Pero lo verdaderamente fundamental de esta ley pues es el voto preferencial, la circunscripción única, por la cual yo le quiero preguntar especialmente qué piensa usted, si favorece o no favorece la calidad democrática de nuestra comunidad. El 3% que usted ha dicho, no, es que la izquierda o la Esquerra ha pedido siempre una reducción del 3%. Bueno, le recuerdo que este grupo político de Ciudadanos es el primero que ya en el año 2015 presenta una propuesta que no es aprobada ni apoyada por ninguno de los grupos aquí presentes, excepto el mío propio, por supuesto, sobre la bajada del 5 al 3%. Eso queremos que, además, es patente y es notorio. La distribución proporcional. ¿Cuál sería, a su juicio, una disposición proporcional de los votos entre Castellón, Valencia y Alicante que hiciera más comunidad, que vertebrara más la comunidad? ¿Está usted de acuerdo en potenciar aquellos territorios que tienen menos población y menos votantes? ¿Y hasta qué punto? Porque, claro, eso puede también desvirtuar, como lo decía el anterior ponente, el sistema democrático y el principio de una persona, un voto. ¿Y por qué la bajada del 5 al 3% evitaría la corrupción? Pues porque hemos tenido recientemente un caso de presunta corrupción en la Diputación de Valencia, donde ha sido un partido distinto al que usted ha hecho mención en su intervención y, sin embargo, se han producido también casos de corrupción. Por lo tanto, yo no creo que esté la diferencia entre la proporción de voto mínima e imprescindible para acceder a las instituciones, sino en la condición humana. Y por eso nos dotamos de Código Penal, etcétera, etcétera. Sobre la edad de voto, mira, es una reflexión muy interesante. ¿Por qué podemos pagar impuestos? ¿Por qué podemos trabajar a los 16 y, sin embargo, no podemos votar? Yo creo que ese debate debemos empezar a debatirlo en la sociedad, bueno, ya está empezando a debatirse, y empezar a pensar cuál es el concepto de madurez personal y política que nos puede llevar a bajar la edad de voto de los 18 a los 16. Y nada más, agradecerle de nuevo su presencia aquí y su cintura y su talante. Gracias. Muchas gracias, señor Tormo. Por parte del Grupo Podemos, señor Montiel. Bon dia, moltes gràcies. Moltes gràcies per la seva intervenció, senyor Barberà. Moltes gràcies també per la seva comprensió de la llibertat d'expressió, que sembla que va més enllà que la d'alguns altres. Però, en tot cas,
el que sí que volia insistir, m'agrada que vostè hagi ficat l'exemple de lo que ha sigut històricament, perquè sembla que la discussió al voltant del llindar electoral siga una qüestió de l'esquerra grunyona que no entra al Parlament, però és que això li ha passat al CDS, com vostè recordava, que a més el CDS va demostrar prou soberbia quan estava dins i no va entendre que això del llindar electoral, de la barrera del 5%, li podia afectar a ell i finalment a les següents eleccions es va quedar fora. O li va passar a Unió Valenciana, que va ser una part estructural del nostre sistema polític originari en la democràcia valenciana. Per tant, crec que cal assumir la qüestió de la barrera electoral no com una qüestió de dretes ni d'esquerres, sinó com una qüestió transversal i de democràcia, de pluralitat i de democràcia. S'han acabat els temps en el que tot el sistema electoral però el conjunt del sistema polític i institucional tenia que girar al voltant de dos partits majoritaris, que era el vell esquema d'un partit en el que se pensava que això era més adequat perquè se tenia una visió paternalista del poble valencià i del poble espanyol, al qual no n'hi havia que donar-li massa oportunitats de que optara per opcions que tingueren un plantejament més democràtic radical, perquè, clar, al final el que té el sistema electoral és que educa i fa que la gent opte per el vot útil, perquè, clar, si al final votant a la gent que penses que te pot representar resulta que el sistema electoral t'impedís sistemàticament accedir a tindre representació, al final acabes, encara que siga en disgust, optant per el vot útil, un vot pragmàtic. I per tant jo crec que és el moment de trencar en aquestes inèrcies, perquè en aquestes inèrcies, baix d'aquestes inèrcies, el que està és una concepció del poble com a menor d'edat, al qual cal encausar, cal ficar en el camí correcte per a que les coses no se'n vagin de mare. Per tant, m'agrada la reflexió. Jo crec que, a més, n'hi ha una qüestió important que també vostè ha plantejat i que té que, encara que l'ha deixat, jo crec que és bo també iniciar l'apertura, un assaig general, cap al sistema de llistes desbloquejades. Tal vegada, per un acord de mínims en el que té que ser necessàriament aquesta reforma, una reforma prudent, hem optat per un vot preferencial que a alguns ens haguera agradat que anara molt més enllà, però hem tingut que conformar-se. I sí que m'agradaria pensar que això pot ser l'inici de reformes més ambicioses en un futur. Per tant, jo li agraïs la seva presència, li agraïs la seva posició favorable. Vull que entenga això, és a dir, les circumstàncies no ens poden portar més enllà del que avui és aquest acord i, de tota manera, agrair-li la seva actitud positiva. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Montiel. Por parte del Grupo Compromís, el señor Juan, por 3 minutos. Moltes gràcies, presidenta. Seré molt breu perquè l'exposició que ha fet el senyor Barberà nosaltres estem pràcticament d'acord amb tot el que ha dit, i sí que valorem el que ha dit, que el que ve a dir aquesta proposta de llei electoral s'adequa a les demandes actuals de la ciutadania i que el País Valencià es posa a l'avantguarda, i que d'aprovar-se aquesta proposta de llei seria l'exemple per a moltes comunitats autònomes. Com bé ha dit vostè i ha reforçat el senyor Montiel, la barrera del 3% és que és essencial arribar a ella, perquè quan es va imposar la barrera del 5%, en aquell moment es va fer no en positiu, sinó que es va fer en negatiu per a intentar i per a aconseguir, de fet, que certes forces polítiques no entraren. I al final, en un món com és el de la política, un món tan canviant, que ara estàs dalt, ara estàs baix, trobo que és una barrera raonable, conforme la tenen la gran majoria de territoris de l'Estat. S'han dit així molts exemples de forces que no van entrar degut a que la barrera era del 5%, però el mateix Partit Popular en Catalunya haurà quedat extraparlamentari en les últimes eleccions. Si allí en Catalunya tingueren la llei electoral que tenim així al País Valencià. Per tant, trobo que per una qüestió d'higiene democràtica en el sentit
de que molts vots no es queden per representar en el Parlament. Així podríem posar-nos a fer jocs de si han de ser 80.000, 15.000, 3,5%, 4,9%... No, en definitiva és veure què fan en molts territoris, perquè justament així hem de tindre la barrera més estricta que la resta d'Espanya lleva de Canàries i posar-nos en una qüestió que siga raonable com és el 3%. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Juan. Por parte del Grupo Socialista, señora Serna. Sí, gracias, presidenta. Señor Barberá, bienvenido a esta que es su casa, es la casa de todos los valencianos y valencianas, y donde efectivamente pues la libertad de expresión forma parte del modus vivendi nuestro. Bienvenido. Agradecerle desde el Grupo Socialista la propuesta tan positiva y como ha manifestado y ha percibido la ley, nuestra propuesta, y sobre todo pues me ha gustado mucho que sea un ejemplo de modernidad y que estemos dando pasos hacia la ruptura pues con lo tradicional, porque efectivamente consideramos que la ley electoral vigente en la actualidad pues ha cumplido con creces su tiempo y su mandato. Sí que me gustaría, si es posible, que usted nos dejara su opinión antes de marcharse, de qué piensa sobre aquellos grupos o partidos que consideran que respecto a la barrera electoral, cuando disminuye y se baja la barrera electoral, se produce una imperfección a lo que se llama la representación del pluripartidismo en la Cámara, y que esto puede perjudicar e incluso a veces imposibilitar la formación de gobiernos y incluso la gobernabilidad. Me gustaría que nos diera su punto de vista, que efectivamente es, pues existen grupos que consideran que esto es algo muy importante. También agradecerle su manifestación como opción positiva a las listas cremallera, y también me gustaría que nos dejara aquí su opinión sobre qué efecto tendría la incompatibilidad que pudiera existir entre las listas cremalleras con el voto preferente. ¿Qué determinación encuentra usted que se debe tener muy claro en el momento que se establezca el voto preferente? Porque afortunadamente pues usted también nos ha dejado su impresión sobre la necesidad de que esto pues se está reclamando desde la sociedad también. Y por último, y de nuevo agradeciéndole su intervención positiva, me gustaría que nos dejara también su opinión sobre las incompatibilidades que hemos propuesto en esta ley, porque si no me equivoco, pues en eso no conozco su opinión. Y desde luego, efectivamente, pues somos coincidentes con que debemos empezar a iniciar, que efectivamente también está en la calle, la reflexión sobre bajar la edad del voto, porque efectivamente, yo considero que la edad del voto no va con la madurez política. Agradecerle de nuevo su intervención y su presencia aquí, y muchas gracias. Muchas gracias, señora Serna. Y para finalizar la ronda, el señor Santamaría, por parte del Grupo Popular. Muchas gracias, presidenta. Muchas gracias, señor Barberá, por su intervención en nombre del Grupo Parlamentario Popular. Nada tiene que ver la libertad de expresión. Esta casa es la casa de la libertad de expresión. Aquí venimos todos a expresar, dentro del marco del Estado de Derecho, nuestras opiniones, y en ese sentido, bienvenidas sus observaciones, muchas de las cuales comparto, porque se han centrado en la necesidad de reformar técnicamente una norma que regula un proceso, y dado que he sido responsable de un proceso electoral, soy consciente de las necesidades que tiene de modificarse determinados aspectos que normalmente no son tan mediáticos como otros que se han presentado, ¿no? Es verdad que en esas cuestiones técnicas pues discrepo en cuanto a lo que es el mailing, pero estoy de acuerdo con otras cuestiones que ha formulado. Quisiera hacerle primero una reflexión. Yo creo que un sistema electoral cumple con varias funciones. En primer lugar, vertebra el territorio de la comunidad autónoma en este caso. En segundo lugar, es fuente de legitimidad, porque evidentemente es lo que legitima en un sistema democrático a sus representantes.
representa o tiene que ser reflejo de la sociedad a la que sirve, ese Parlamento que es elegido o esas asambleas municipales tienen que ser reflejo. Yo en ese sentido, a veces cuando escucho lo de la barrera del 3%, recuerdo que más del 90% del cuerpo electoral está representado en estas Cortes. Y por último, a veces olvidamos que tiene una función adicional, lo que es el sistema electoral, que es la de garantizar la gobernabilidad, que se puedan formar gobiernos y que los partidos políticos no seamos problemas, sino instrumentos al servicio de la sociedad a la que debemos servir. Yo quisiera que esto no lo perdiéramos mucho en cuenta y le preguntaría por varias cuestiones. La primera de las cuestiones es: ¿qué opina usted de las propuestas de la norma que dice que habrá más dinero para los partidos políticos que hagan primarias? Hoy en día todos, pero evidentemente me imagino que tal y como está configurado en la norma, pues evidentemente para los partidos de naturaleza mayoritariamente parlamentaria es para requerir al grueso de esas cantidades. ¿Qué opina usted de la propuesta del Partido Popular de que un tercio de los diputados se elijan con el 0% de barrera electoral? ¿Y por qué, si merece su opinión, por qué cree que la oposición se niega a que un tercio de los diputados se elijan con el 0% de barrera electoral? Si la barrera electoral tanto es problema, ¿por qué no ponemos un 0%? Yo creo que ustedes fueron en coalición en las últimas elecciones con Esquerra Unida, y en las elecciones locales pues se aplica el 5% de la ley orgánica del régimen electoral general, con el índice de representación que ustedes tuvieron, que me parece absolutamente digno y que representa a los valencianos y que me merece todos los respetos del mundo. Pero en cualquier caso, cualquier partido, hasta minoritario, en una determinada circunscripción tendría unas opciones que aquí el grupo proponente de la reforma no comparte. Y luego estoy viendo en la página web que tienen ustedes que ustedes denuncian agresiones continuamente de la extrema derecha, ¿no? Se sienten continuamente amenazados por la extrema derecha. ¿No le preocupa o en qué grado le preocupa que una rebaja de la barrera electoral pueda redundar en la entrada en el arco parlamentario de esos partidos ahora fuera del arco parlamentario y que evidentemente no son muy pródigos en la defensa de los derechos y libertades fundamentales? Gracias. Muchas gracias, señor Santamaría. Señor Barberá, ahora tiene 4 minutos para poder contestar en la medida de lo posible a las preguntas que se le han formulado. Moltes gràcies, presidenta. Si me'n passo, per favor, parem vostè. Sí. Hi ha hagut moltes preguntes interessants i si me permeten començo pel senyor Montiel, perquè després les discrepàncies quasi que agafen més espai del temps, no? I el senyor Juan, que una mica anàvem per la mateixa línia. Estem parlant, sobretot m'agradaria destacar el tema de la rebaixa del 5% que comentàvem, no? Primera, que és una necessitat. Segona, que és de veres el que dèiem al principi, això era una cosa que l'esquerra o el valencianisme històricament portava en l'ADN, però també és de veres que això s'ha transversalitzat ja. De fet, ahir abans estava preparant-me una miqueta això i vaig llegir-me l'Estatut de Benicàssim, la proposta que va eixir del País Valencià cap a Madrid, no? I quan parlava de la llei electoral, parlava de n'hi haurà el 5% dels vots, excepte en aquells partits que tinguen representació a les Corts espanyoles, se presenten en més de 30 províncies, i per tant ja sabem per què estava feta. Vull dir, la llei de la barrera electoral del 5% estava feta perquè el valencianisme no entrarà a les Corts i que si algú dels altres se quedava curt no passava res perquè se presenten a tot l'Estat i per tant els podem colar. Per tant crec que aquest debat és transversal i el 5% ha d'estar fora i ha d'estar fora esta legislatura. Efectivament el PP haguera sigut extraparlamentari, això ens hauria d'igualar, no? A vegades parlen de que tots els espanyols tenen els mismos drets, doncs mire, en el Partit Popular s'haguera quedat fora en Catalunya i de fet Esquerra Republicana li cedeix un diputat perquè puguen estar en les comissions, perquè el debat no és mai perillós i el debat sempre enriqueix. Senyora Serna, la baixada, hi ha gent que argumenta efectivament, la baixada de la llei electoral és imperfecció, però és que som humans i com a humans som imperfectes i per tant jo crec que la política o un Parlament s'ha de parèixer molt a la societat i si la societat és imperfecta, doncs escoltem, sentem-nos en les Corts Valencianes imperfectes i discutim com ens fiquem d'acord els imperfectes i els adalits de la perfecció, que hem d'arribar a acords com s'està veient en aquestes Corts. El vot preferencial contra el vot cremallera, jo crec que ara mateix la prioritat és el vot cremallera en el sentit que la societat no està prou feminitzada. Quan tinguem la societat prou feminitzada i homes i dones estiguem al mateix nivell també electoral,
podem ja el vot preferencial i podem, diguem, canviar. Si es varia el vot cremallera, que es varia. Però crec que en aquest moment el que hem de falcar és que la representació siga igualitària entre els dos gèneres, com a mínim. Senyor Tormo, circunscripció única, representativitat, etc. Jo soc de Benicarló, jo soc de les comarques de Castelló i vostès és de veres que un dels arguments que diuen és la sobrerepresentació de la província de Castelló respecte total. De fet, jo estava, quan van fer el debat així en el Parlament, els estava escoltant des de tribuna, i clar, dos problemes. Un previ, si volem fer això, no és el meu cas, ara ho explicaré, però si volem fer això hem de reformar l'Estatut. I si hem de reformar l'Estatut, ad aeternum, perquè després el bloquegen en Madrid i van passant cosetes. Per tant, jo crec que així tenim una llei de mínims, si vostè vol, que vostè considera que aquesta part no és bona o és menys bona del que hauria de ser, i és una posició legítima, però podem ficar-nos igualment d'acord per a treure són 66 vots, perquè ja veurem després què ocorre. Jo no estic d'acord. Jo crec que els territoris menys poblats necessiten sobrerepresentació, sí que ho crec. I ho crec perquè al final la mala política, òbviament així tots som bones persones i no ho pensem, però la mala política pot fer que si els vots se concentren en llocs concrets, aquests llocs concrets reben totes les inversions, reben totes les infraestructures, etc. Tant de bo no fora així. I si no fora així ja en parlaríem. Però, desgraciadament, tots hem vist com està la Serrania, com estan els Ports de Morella, com està l'Alt Maestrat. Són zones que al no tindre població, per què volem invertir? I això és dramàtic. El senyor Ximo Puig, el president, ho coneix, això. La baixada no evita la corrupció, vostè me comentava, no? La baixada de la barrera no evita la corrupció per se. Sí que ens haguera evitat la corrupció del 2003 cap així, això és un fet, com a mínim la del PP, com a mínim la del PP, que ja n'hi han vist molta. Finalment, senyor Santamaría, més del 90% està representat en les Corts. Pues que sigui el 96 o que sigui el 97, jo crec que no passa absolutament res. Més del 90 és bo, clar, més del 80 és bo, clar, però igual més del 95 seria millor. Respecte als diners per als partits que facin primàries, bé, no m'estendré, acabo ja, presidenta, a mi em pareix bé, perquè crec que hem d'educar, la missió de la política, entre altres coses, és educar políticament a la gent, i les primàries són positives, més són positives que vostès n'estan fent, per tant crec que tots estarem d'acord. Respecte a la barrera del 0%, l'entenc, però també crec que és un argument trampós, m'explico. Un terç dels diputats elegits per, diguem, designació única, perquè ens entenguem, a la britànica o a la nord-americana, implica, i vostè ho sap, que vostès són la llista més votada normalment. I com vostès són incapaços de jugar el joc parlamentari, perquè vostès no se poden ficar d'acord amb ningú, perquè la resta de gent arriba a acords, vostès no, vostès sempre estan al marge, a vostès els interessa això, perquè seran la llista més votada, dona igual que els altres sumen més. No li ho compro, de veritat. Òbviament, si la barrera no fora del 3, fora del 2, fora de l'1, millor. Finalment, el tema de l'extrema dreta, que també me comentava, ho he dit abans, si la societat és plural, haurem de dependre jugant a això, i si l'extrema dreta puja tindrem un problema, però el problema l'hem de solucionar políticament i des de les institucions. El problema no és dir anem a pujar la barrera perquè certa gent no puga votar, perquè llavors seran víctimes i pujaran més i continuaran. Si ha d'entrar algú a les Corts perquè la gent ho ha decidit, que entre, bloquegem-ho legalment, fem lleis que eviten que l'extrema dreta puja, fem lleis que cuiden els immigrants i que l'extrema dreta no pugui dir que tot és culpa d'ells. Jo no bloquejaria les Corts. I acabo només. M'han fet els dos una reflexió, senyor Tormo i senyor Santamaría, de la llibertat d'expressió i ja sé que va una anava, d'acord, però els he de respondre senzillament que vostès són adalits de la llibertat d'expressió i són tan adalits que si jo no m'haguera tret el llaç vostès s'hagueren alçat i se n'hagueren anat, i això no és llibertat d'expressió. Res més. Muchas gracias, señor Barberá. A ver, en el reglamento hay turno de réplica y evidentemente ante lo que hagas observaciones que se ha hecho al partido. 3 minutos cada uno. Bueno, pero lo que no podemos renunciar es a un... Tienen derecho a una réplica, si les viene bien. Un minuto, sí. Señor Boix, no se preocupe. Les damos... Sí, también tienen. Sí. Señor Tormo...
tiene un minuto para responder. Claro, es que hablar de libertad de expresión cuando se utiliza un símbolo de aquellos que han proclamado una república independiente en Cataluña, quien se han alzado contra los poderes legítimos del Estado, y utilizar ese símbolo que atenta a la dignidad del Estado, de unos señores que prohíben al jefe del Estado visitar una comunidad autónoma, de unas personas que están constantemente intentando, en contra de lo que la ley y la Constitución permite, que es pensar como uno quiera, precisamente la separación de una parte del Estado, con menos de la mitad de los votos, pues hombre, hablar de libertad de expresión cuando utiliza un símbolo que atenta y ofende como mínimo a la mitad del electorado de Cataluña o un poco más, pues tiene un poco de, si me permite la expresión políticamente, un poco de guasa. Pero en fin, como yo soy un defensor ultranza de la libertad de expresión, yo lo único que hubiera hecho es retirarme de esta exposición suya si usted no hubiera tenido a bien quitarse el lazo, como yo lo he reconocido. Pero yo no hubiera intentado en ningún momento evitar que usted hubiera expresado su punto de vista, por mucho que no estuviera de acuerdo con él. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señor Tormo. Señor Santamaría. Gracias, presidenta. Bueno, con respecto a la libertad de expresión, lo ha explicado también el señor Tormo, que no incide. Sí que ha hecho usted dos referencias al Partido Popular que no puedo pasar por alto. En primer lugar, que nosotros somos incapaces de llegar a acuerdos. Les recuerdo una cuestión. En la Comunidad Valenciana gobierna un tripartito y es al gobierno al que le corresponde lograr los consensos de la mayoría. No es a la oposición a la que le corresponde alcanzar esos acuerdos. Y en esa legislatura nosotros nos hemos visto apartados. Que firmantes del Pacto del TINE nos vengan a dar lecciones a nosotros de quienes tenemos o quienes podemos ser capaces de alcanzar o no acuerdos, me parece bastante lamentable por su parte. Le recuerdo que su formación, cuando habla del 0% en el sistema uninominal, su formación sacó en la ciudad de Valencia 1.284 votos, el 0,05% del electorado, con todo el respeto a las personas que libremente y en ejercicio de los derechos fundamentales que defendemos votaron por ustedes. Pero eso no significa que eso vaya a ser un dibujo fijo, y eso no significa que el Partido Popular haya circunscripciones en las que no pierda. Lo que no entiende este partido es cómo ustedes no se atreven a jugar las partidas de verdad y se atreven a, en lugar de mantener sistemas proporcionales que se basan en repartir los quesitos, en ser partidos que ganen y que obtengan posiciones mayoritarias. Y eso es lo que ese partido no entiende y, por tanto, discrepa de su afirmación. Muchas gracias, señor Santamaría. No quiero, no. Vale, pues ya empezamos con ahora. Señor... Sí. Barberà. Sí, moltes gràcies. Bé, això és clarament, vull dir, jo buscar el conflicte o el conflicte verbal, d'acord? I no vaig a caure ahir perquè a vostès els interessa que l'independentista que ha vingut a les Corts diga certes coses que no va a dir, perquè tampoc les pensa, d'acord? Per tant, amb serenor. I vostè està desviant el debat i ara li diré per què. Perquè si aquesta llei no passa el tràmit, serà culpa seva. Si els valencians no tenim una llei electoral... No, són els seus vots. Són els seus vots. Si no arriba a 66... Perdó, presidenta. Rogaría un poco de silencio mientras está terminando de contestar el señor Barberà. Si no arriba a 66 vots en el tràmit parlamentari que siga, serà perquè Ciudadanos a l'últim moment s'ha despenjat i no sóc jo qui ha d'explicar per què. Vostès ho expliquen i vostès decidisquen el que consideren que són una força sobirana. Respecte, senyor Santamaría, miren si són vostès capaços d'arribar a acords, que són la força més votada i no han pogut governar. Res més. Bueno, pues muchas gracias, señor Barberà, por su comparecencia esta mañana.